Hola a tothom, avui vinc aquí per parlar-vos de coses bones i és que us porto el meu top 5 d'aquest any 2024 i començarem del 5 a l'1. En el número 5 deixo a Vermuts i Barbuts de la Magda Minguet, un llibre amb el que m'he rigut moltíssim. Ja ho vaig comentar a la ressenya i és que reia de manera sonora i visible i estava al tren i no podia parar i... Si us voleu pixar de riure, sisplau, Vermuts i Barbuts. Ara anem al número 4. En aquest cas tenim Ocàs i fascinació d'Eva Baltasar. Crec que crea una imatge i una narrativa que és molt impactant. Sobretot la imatge final em va semblar brutal. Em va agradar moltíssim i per això l'he decidit deixar en aquesta quarta posició. I ara entrem ja en el podi més màxim, que seria en el top 3. Tenim La papereria Tsubaki d'Ito Ogawa. A mi em va encantar. Va ser un dels primers llibres que em vaig llegir aquest any. El tinc ple de coses apuntades pels marges. I és que un llibre que amb tan poc aconsegueix fer-te sentir una sensació tan gran com de, no sé, l'ofici d'escrivar, tota aquesta manera de narrar japonesa que fa que m'atrapi en un llibre que és, a veure, és gruixudet, té les seves quasi 300 pàgines, però és tan bell, en ve alta, tan bonic, es mereix molt aquesta tercera posició. Ara passem en el top 2 a l'únic llibre en castellà que s'ha colat aquest any, que ha sigut molt merescut, El amor en los tiempos del cólera, de Gabriel García Márquez. Em va semblar increïble, ja vaig fer una ressenya boníssima, perquè realment, no sé si inclús pot arribar a superar per mi Jolín, ara no em surt el seu llibre principal. Mare meva, quina memòria. Això no ho tallaré, perquè em fa mandra tallar-ho. Després, quan se m'acudeixi, ja diré quin és el llibre principal, que és el meu preferit i ara no em surt el nom. El de Macondo, sabeu? Tots ho sabeu, vale? Doncs res, al top 3 crec que crea una simbologia, una ductilitat i un triangle amorós tan xulo, tan ben explicat que oh, quin llibre. M'encanta el top 2 de la vida sencera. I per acabar, ens quedem amb número 1, Maria Mercè Marçal i el seu marí. Crec que aquest va ser el primer llibre que em vaig llegir aquest any, però vaig tenir claríssim que entraria directe al top. És tan bo, o sigui, ja esteu trigant a llegir-lo, és boníssim. El fet de posar-nos dins de la ment d'una persona que escolta veus i estar-lo llegint i pensar, ostres, quina por, saps? O sigui, i si et passa a tu i si li passa a algú que coneixes que és molt proper, no sé, una sensació llegint aquest llibre increïble, llegiu-vos-el ara mateix, el meu top 1 de l'any, Marí, de Maria Mercè Marçal. I aquest ha sigut el meu resum, amb aquests top 5. He de dir que m'ha costat bastant fer-lo, perquè ara estava aquí apuntant en un paper i tenia més títols pensats, però és que no em caben tots en un top 5. I per mandra de no fer un top 10, doncs ens quedem en un top 5 i ja està, que no cobro. De moment, si algú em vol pagar, ja sabeu, 2025 seria xulíssim, doncs. Però bé, fins aquí, espero que us hagi agradat. Dieu-me quin és el vostre top, si coincidiu amb alguna d'aquestes obres, i si no, ja esteu trigant a llegir-les. Adeu!